Barcelona busca fórmules, busca solucions per fer front a l'increment dels preus de lloguer. En els últims mesos, una delegació de tècnics municipals han visitat París i Berlín per conèixer l'experiència d'aquestes ciutats. Vanessa Aliño, cap de gabinet de la Regidoria d'Habitatge i una de les tècniques que ha participat en aquests viatges. Què han vist? Amb quines idees tornen i que es puguin aplicar a la nostra ciutat, a Barcelona? A veure, el que hem vist, el sentiment és contradictori, perquè el que veiem és que són ciutats o són països on l'habitatge ha estat una política central des de fa més de 40, 50 i 60 anys. Llavors, contradictori en el sentit de que tenim aquest desavantatge, però alhora també molt camí a fer. Vull dir, hem vist moltíssimes iniciatives i bàsicament el que hem après és que totes dues ciutats combinen tot allò possible per fer l'habitatge més assequible, des de fer parc públic de lloguer, fins a ajuts al pagament del lloguer, fins a aquestes associacions per fer habitatge assequible, promouen cooperatives i tot i aquest conjunt de mesures i de polítiques, alhora controlen el mercat privat de lloguer. És a dir, que ni tan sols les ciutats amb un gran parc públic d'habitatge, com serien aquestes dues ciutats, que tenen entre un 20 i un 30% d'habitatge públic, Barcelona només té un 1,6. Doncs, tot i així, tot i tenir aquest parc públic, tot i així, controlen, regulen de manera molt equilibrada la relació entre propietari i llogater. És a dir, han trobat un sistema que fa que els drets del propietari i els deures del propietari estiguin d'alguna manera igualats amb els drets i els deures del llogater. Jo crec que aquest és la clau de l'èxit, no? Buscar aquest equilibri en què totes dues parts puguin sentir-se segurs i gaudir de l'opció de viure en lloguer. Sí, que d'entrada el que se n'han adonat és que anem molt tard i que ens falta molt l'habitatge protegit, molt l'habitatge social. No sé si han vingut una mica deprimits pel que hem vist fent la comparativa de les diferents ciutats, no? No, deprimits no. Primer perquè el que dic és que tenim la sort de poder aprendre de tot aquest camí que aquestes ciutats ja han fet i que són ciutats properes, és que no cal anar tan lluny per veure què està passant. Deprimits, al contrari, benvingut amb moltes idees, amb molta força, perquè moltes de les coses que estan fent en aquestes ciutats les podríem fer aquí a Barcelona, ara. No només des de l'Ajuntament, això també ho hem vist, és a dir, que la política d'habitatge en aquests ajuntaments sigui central, vol dir que l'administració central, l'Estat, i les administracions regionals hi posen molts diners, molts recursos, això d'una banda, un marc financer molt sòlid i alhora un marc legislatiu, com deia, que també fa que els ajuntaments puguin treballar i puguin donar aquest servei que els ciutadans demanen. I això aquí no passa, no? Exacte, o sigui, aquí el que trobem és, en el cas, no, darrerament, no, aquesta centralitat que està tenint l'habitatge, no, aquesta preocupació. Sí, sí, aquesta preocupació ciutadana, no? Que està, jo crec que ja està a l'agenda, que Barcelona, des de l'Ajuntament, va ser el primer que es va fer fa 2 anys, no, que inauguràvem aquest nou mandat, vam dir l'habitatge ha d'estar en el centre de la política pública i no podíem deixar de fer-ho. I això ha significat, no, aquest pla pel dret a l'habitatge, hem multiplicat per 4 els recursos, no, els diners que estem dedicant, però tot això, tot aquest esforç que ja s'està fent i que és importantíssim, si no ve acompanyat d'aquest acompanyament financer més enllà de l'Ajuntament i d'aquest marc legislatiu, serà difícil que arribi no, que signifiqui que la gent pugui viure a Barcelona de manera tranquil·la. No, perquè pel govern municipal l'habitatge era una gran preocupació, era abans, fins i tot pel partit de govern abans de guanyar les eleccions, però s'han trobat en un context en què la bombolla immobiliària del lloguer només fa que pujar i sembla que estem tornant a cometre els mateixos errors que ens va portar a la greu crisi que semblava que havíem superat. No sé si des de l'Ajuntament, al marge dels ajuts de les altres administracions que són imprescindibles, es pot fer algun tipus d'iniciativa per pal·liar o almenys posar un pegat a aquesta situació? A veure, sí, evidentment, vull dir, i sincerament crec que ho estem fent, vull dir, que aquesta centralitat que té ara l'habitatge en termes pressupostaris de recursos municipals, aquesta centralitat pel que fa a la construcció de nou habitatge públic,
Això, jo crec que això s'està fent, i en matèria de lloguer, que és segurament el que més està preocupant ara, no?, a la gent que ens escolti, és aquesta construcció d'un índex de preus de referència. Aquest índex, en realitat, no ens l'inventem. Afortunadament, aquest retard el que fa és que puguem agafar moltes idees i moltes pràctiques d'altres ciutats que ja fa anys que ho fan. Els doncs... està funcionant a París i Berlín aquest índex de preus de lloguer de referència? Clar, funciona. Què vol dir això? Funciona? Sí, funciona en el sentit que dona molta seguretat a la persona que ja viu de lloguer, i no només perquè té un índex, perquè això, si no, tampoc no s'entendria, és que és tota la legislació. Per exemple, a Alemanya els contractes de lloguer són indefinits. És a dir, quan una persona, una família, entra a viure de lloguer, no està obligada a deixar aquest habitatge com passa aquí cada 3 anys. I això què vol dir? Que el propietari no pot recuperar el seu habitatge? Sí, evidentment, perquè si no, no seria una relació equilibrada. Però aquest propietari, per poder recuperar aquest habitatge, ha d'acreditar, una de dos, o que el llogatari no està complint amb els seus deures, o bé que necessita aquest habitatge per ell o algú de la seva família, o perquè ha de vendre aquest habitatge. És a dir, que tenen tot un marc normatiu de regulació dels contractes de lloguer que facilita moltíssim que aquests índexs que han fet aquestes ciutats funcionin perquè es puguin aplicar. Clar, perquè els hi puguin fer cas als propietaris, perquè clar, aquesta és una altra, no és compliment obligat, no? Aquest és una referència, com diu el seu nom, per tant el propietari s'hi pot sumar o no. Bueno, a veure, es pot sumar o no. La sort que tenen a París i a Berlín és que, com que tenen aquesta legislació, si un propietari, és a dir, si un llogater detecta que el seu pis de lloguer està per sobre del que estableix l'índex, va, en el cas de París, va a una comissió de conciliació. Aquesta comissió de conciliació, que és municipal, el que fa és convocar el propietari, escoltar el llogater i recordar-li al propietari que existeix un índex, que aquest preu està per sobre de l'índex, i arriben a un acord. Si no arribessin a un acord, sí que haurien d'anar a instàncies judicials. El que vull dir és que els índexs en aquestes ciutats, si funcionen, és perquè són preus de referència, però tenen un valor vinculant. Uh-huh. Aquesta és una miqueta la gràcia dels índexs. I aquí això es podria fer, al marge de si canviem la LAU, la llei aquesta d'arrendament urbans, que estableix moltes coses i que sembla que és un escull important? Importantíssim. A veure, aquí l'índex el que podrà és donar molta seguretat, jo penso que a totes dues bandes, no? Que sempre parlem molt del llogater, però jo vull pensar que hi ha molts propietaris que un cop coneguin l'índex i sàpiguen quin és el preu que des de l'Ajuntament, des de la Generalitat, se li recomana en funció de les característiques del pis, de la zona on es troba aquest pis, del nivell de diners que es pugui haver gastat aquest propietari per rehabilitar el pis. Bueno, que aquest propietari conèixer, saber quin és el preu orientatiu d'aquest pis en concret, això també li podrà servir. Li farà cas si en pot treure més diners? A veure, des de l'Ajuntament el que farem és orientar totes les polítiques, per exemple, les polítiques de rehabilitació, l'Ajuntament, juntament no, amb la Generalitat, en el marc del Consorci de l'Habitatge, Ajuntament i Generalitat invertim 130 milions d'euros en rehabilitació. Aquests milions en rehabilitació podem agafar i podem dir, bueno, doncs per què no anem a ajudar especialment aquells propietaris que tenen el preu de lloguer per sota o en relació a l'índex. És a dir, els que ho facin bé, no? Exacte. Hores d'ara, un cop tinguéssim l'índex, el que ja podríem fer és orientar totes les polítiques de foment. El que no podrà fer l'índex si no hi ha aquest canvi normatiu que estem demanant i que l'alcaldessa ha reiterat en totes les ocasions que ha tingut possibilitat de fer-ho, que això és imprescindible, i li ha dit, no? Li va dir no fa gaire... El ministre de Foment, quan va ser aquí a Barcelona, no? Exacte, i li va dir, miri, ministre, sí, això és una preocupació... I el ministre li va dir que no. Li va dir que no, és veritat, però jo també... Però també pensem que aquesta negativa, en la mesura en què ja està passant, que els veïns estan organitzant i que ja no és només un problema de Barcelona, nosaltres vam ser els primers a denunciar una situació, a alertar sobre una situació ja fa més d'un any i mig, que era la pujada dels preus del lloguer. Però és que això que li passava a Barcelona fa un any i mig ja no només li passa a Barcelona. Li passa a Barcelona, li passa a Madrid, li passa a València, passa a Les Palmes. És a dir, aquest no del ministre, la mesura en què ja no és només una preocupació de Barcelona, sinó que és generalitzada i que ja la gent, els veïns i veïnes, afortunadament, no?, i gràcies a Déu s'estan organitzant, no serà, pensem que no serà tan fàcil que continuï sent un no.
Aquest índex de preus de lloguer de referència l'havíem de tenir fa temps. L'abril se'ns va dir, estem a finals de maig, què està passant? És massa complicat de fer-lo? Quan es presentarà? A veure, l'índex és complex i pensem que les ciutats que tenen índex, és aquestes dues ciutats que estem estudiant, fa anys que el tenen i treballen i dediquen molts recursos perquè no és fàcil, precisament perquè sigui una eina acceptada tant des del tant per part del propietari com per part del llogater, necessites moltíssima informació de quina és la situació en concret del mercat de lloguer. S'estan trobant problemes a l'hora de fer-lo? O no, problemes no, sinó amb la Generalitat també, o com està? Problemes no, sinó que és una qüestió complexa. En qualsevol cas, estem treballant i a més estem comptant amb la col·laboració del sector privat, d'altres administracions públiques, i estic segura que dintre de poc ja el tindrem, ja el podrem anunciar i publicar. Abans de l'estiu o ja... Esperem que sí. Els propietaris diuen que aquest índex podria fer espantar alguns d'aquests petits propietaris que tenen pisos a lloguer i que això generaria l'efecte contrari, que la poca oferta de pisos de lloguer que ja hi ha a Barcelona encara es veiés disminuïda. Això passa en aquestes ciutats que vostès han visitat i han estudiat? Mira, m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè és un dels grans dubtes amb els que viatjàvem, no? Davant de l'alarma, no? Que en alguns sectors han viscut aquest anunci, no, de l'índex, el que hem vist és més veiat al contrari, que precisament una ciutat com Berlín, on el 85% dels habitatges de les famílies viuen de lloguer, i a l'índex, és a dir, que allà on el mercat de lloguer és més dinàmic, estic parlant de París, estic parlant de Berlín, però estic parlant d'Amsterdam, de Viena, tenen mesures de regulació, d'intentar trobar aquest equilibri entre propietaris i llogaters, és a dir, que al contrari que els mercats dinàmics, mercats on funciona i on viure de lloguer és una possibilitat i és una opció, no és perquè no pots ser propietària que vius de lloguer, sinó que la gent decideix lliurement viure de lloguer, hi ha aquesta regulació. Jo crec que aquest ha sigut un dels aprenentatges, si més no per mi, més impressionant, de dir, escolta, però és que precisament allà on hi ha més regulació, més equilibri entre totes dues bandes, és on millor funciona. Perquè no prenem nota de com ho fan. Alguns experts que han vingut a analitzar aquests dies aquí a Bàsics tota la qüestió, la preocupació de l'habitatge, diuen que ens hem d'acostumar que no tothom podrà viure al centre de Barcelona i que hem de fer-nos aquesta idea. Avui, veient el que passava a Berlín, una de les preocupacions que ho explicava el corresponsal de TV3, que hi ha un procés de gentrificació també del centre cap a la perifèria. Això és el problema de les grans ciutats, com passa, per exemple, a Nova York, que és molt car viure a Manhattan, tenir molta gent ha de viure a fora. Això també ens pot passar aquí a Barcelona? A veure, sí, segurament també un dels aprenentatges, no, d'aquests viatges és que tot i tenir aquest 20% de parc d'habitatge públic, tot i tenir tota aquesta regulació, aquesta protecció del lloguer, el cert és que aquestes dues grans ciutats, com tantes altres, també estan patint processos especulatius o gentrificadors. I segurament això té a veure amb dinàmiques globals que escapen a què ve o com està en concret regulat el mercat de lloguer. I els ajuntaments poden fer front a tot això, a aquest moviment, a aquests grans grups inversors que compren un edifici i el converteixen en apartaments de luxe? Vostès tenen eines per combatre això? A veure, tenim eines limitades, evidentment. El que necessitaríem, i ja em sap greu tornar a repetir-ho, però el que necessitaríem és una legislació estatal, sobretot, que discrimini entre el que són inversions especulatives, que no les volem a la ciutat, perquè són inversions que fan fora el veïnat, inversions que n'hi ha, que el que fan és promoure habitatge de lloguer assequible. I això passaria per un canvi amb la regulació estatal de les SOCIMIS, que és aquesta regulació que el que fa és, el que els dona és, bueno, una sèrie de beneficis fiscals a totes les societats que compren habitatge per destinar-lo a lloguer, però no diferencien. És a dir, a mi em semblaria bé, ens semblaria bé com a Ajuntament, aquests beneficis fiscals a les empreses que afavoreixin el lloguer, però si és un lloguer assequible. El que no té sentit és que no paguin impostos aquestes inversions que generen tant de mal a les nostres ciutats. Per tant, ciutats en què s'emmiralla Barcelona, Berlín i París, alguna altra, o alguna ciutat en què no es vulguin assemblar?
No, ciutats amb les que no ens volem assemblar no estem treballant. No, no, ara sobretot estem treballant amb aquestes dues ciutats, no vol dir que només les mirem a elles, no? Per exemple, el cas de Viena, no? I tota la municipalització que tenen allà del sol, el cas d'Amsterdam, vull dir que la xarxa de ciutats, quan vostè em preguntava què poden fer els ajuntaments, doncs segurament el que podem fer és fer una xarxa de ciutats de l'estat espanyol, però també europees i més enllà, que facin front a aquesta situació. Vanessa Baliño, gràcies per venir a explicar aquesta experiència. Anirem parlant perquè l'habitatge és una qüestió que ens preocupa molt a nosaltres i que preocupa molt als barcelonins. Gràcies, bona Moltes nit. Moltes gràcies.